pero es la almohadilla de toda la vida. ¿Vale? Es un sustituto. I'm longing to linger till down there. Que bé que s'ho van passar, eh? Que bé que s'ho van passar. I passem d'un costat cap a un altre. Anem directament cap a la música del Mojo Club. Una invitació que ens fan i que és extensiva per tots els oients de Tarragona Ràdio. Cap a una altra també invitació per aquest cap de setmana, almenys, que s'inicia amb bons concerts. I un dels quins protagonistes és precisament aquesta gent que esteu sentint, que és l'Stromboli Jazz Band. I quan arriba l'Stromboli Jazz Band, aquí donem una miqueta de guerra, o qui ens dona una miqueta de guerra? Ah, el Raúl Cid, que ja el tenim a nosaltres. Raúl Cid, bona tarda. Quan arriba l'Stromboli Jazz Band, la gent venen i van. Ai, que bonito t'ha quedat. Clar, portava així. Com és que t'ha quedat tan bonito? Quan perquè soy un poeta. Mira quines coses soy més boniques. Mira quines coses més boniques que van passar al Teatre Tarragona. Oh, ara ja ha fet un mes. Ha passat un mes, sembla que no, ja ha passat un mes. Només un mes? Un mes i... Bueno, ah, no, ara farà, aquest dissabte ja farà un mes i mig, potser. Ah, val. Sí, perquè va ser el 13. El 13 de març. 13 de març, no? Sí, el 13 de març. Sí, sí. On estaves, tu? Ens va costar Déu i ajuda arribar fins allí, no vegis tu organitzar un festival com aquest. Menos mal que és cada cert temps, que si no ja veuries tu. No, però et va quedar superxulo. Superxulo. I a més, una altra d'aquelles coses que me va agradar molt, aquí fent la llavor de les noves generacions. Sí. I a més, mira, en aquest moment que dic lo de la llavor, mira què passa darrere, eh? Surt la llavor aquí, les llavors, i tant, i tant. Te n'adones, no? I tant, home. I veure el teatre ple des de l'escenari, la gent entregada, com va entrant, com es va omplint. Mira jo, que estic ahí, mira jo. Sí, no, la veritat que vam quedar molt contents de com va anar tot, la resposta de la gent, però, bueno, també és molt cansat d'organitzar una cosa així i, bueno... Però almenys t'esforces i veus un resultat. No, sí que ho vau tenir, eh? Sí. Però l'excusa avui no és parlar d'aquest concert, que ja vam parlar. Ja vam parlar. Largo y tendido. Largo y extendido. Y extendido. Hosti, tu, anem fort, eh? És que estic molt refredada avui. Ja, però no, tampoc és excusa. Ja m'has vist aquest matí. T'he vist aquest matí, sí. Estava molt refredada. Sí. A veure, i ara que estem, mira, ja que aprofito la ben entesa, per aquest matí... El Raúl Cid estava també a Tarragona. Sí, a veure, normalment sempre acostuma a estar a Tarragona. També vinc aquí, acostuma a estar a Tarragona perquè vinc aquí, bàsicament. No, però estaves a l'Espai Jove, a la Palmera. Yes. Perquè resulta que tindrem l'oportunitat de disfrutar-vos també. Per I gaudir-nos. Disfrutar-nos i gaudir-nos. I gaudir-nos. I a més, ha fet i ha dit unes paraules. Home. El Raúl. Home. I he fet un extract del que ha dit. Ai. Això és el que diu, o ha dit, m'hi ha dit aquest matí el Raúl Cid, dins de la presentació del cartell de l'Espai Jove a la Palmera, que és l'Espai Jove, que començarà a partir del dia 30 de juny i fins al dia 30 de juliol. O sigui, un mes senceret, amb bones coses i amb gent tan maca com l'Stromboli Jazz Band. I en aquest concert que farem aquí, doncs farem el que ens agrada fer, que és transmetre alegria, il·lusió, entusiasme, apostar també per que gent parles, eh? Que li agrada el format que nosaltres fem, apropar la música swing, Dixieland Jazz, a tota aquella gent que ja la coneix i la gent de nova incorporació. I sobretot també farem un repàs de les cançons que hem anat tocant durant aquests últims 10 anys, cançons de nova incorporació i també la gent que vulgui, doncs, a molts concerts venen a ballar amb nosaltres, balladors de l'indie hop, i allò ens fa que la nostra actuació sigui un format molt més interactiu, amb participació, amb humor, amb bona música i sobretot amb molta alegria, il·lusió i entusiasme. Estarem aquí el dia 8 de juliol a les 9 de la nit. Aleshores esteu tots convidats amb l'Stromboli Jazz Band. Has vist tu? Que bé que grava el teu mòbil, eh? Quina qualitat de so. No era el meu mòbil, era la companya. Jo tenia la companya per allà, que estava gravant-ho tot a la taula de so. Clar. Vale, doncs aleshores ara ho entenc. Clar, i ja ha gravat cosetes. Mira, vols sentir com se sent la Maria Jacobs gravada per l'aparell bo de la ràdio? Com me l'has colat aquí, eh? L'entrevista del Raúl Cid, me fiques la Maria. Mira. És un moment, eh? Mira, a veure què et sembla, eh? Consola, fa dies que no et trobes. Què et sembla? Això el de la taula de so, el tècnic que teníeu allà aquest matí, l'Albert. Sí. Xapó per ell, eh? Home. És un geni, eh? Albert, un petonarro. Aquest matí gairebé no t'he vist, eh?
Doncs mira, per l'Albert, records, eh? Sí, el... sí, i per la Maria també, ja que estem. Home, i per la Maria... L'Albert sol sense la Maria, ara no haguéssim pogut escoltar res. No, clar, clar, seria un so així estrany. Sí, sí. Bueno, que vosaltres esteu també donant una miqueta de guerra sí, aquest cap de setmana. Jo vinc en qualitat de Raúl Cid i la meva participació al Festival de Dixieland, com exacte, ja és tradició anual. Sí, i a més, amb diverses distribucions diferents. Sí, diferents. I a més, jo crec que gairebé és que sou vosaltres l'inici. Sí, sense nosaltres l'inici. És que sense vosaltres no hi hauria inici. Sí, jo volia fer el final, també, però no, també, no, no vam acabar de poder. Però vam fer el principi i el final. Ah, on d'ena? En qui he de parlar? Qui he de parlar? Ah, no t'ho diré. Busca, busca, busca i rasca. I pica. Vinga, digues. No, però la primera actuació del festival sí que som nosaltres. El dissabte dia 30, a les 12 del migdia, estarem oferint un concert vermut amb, de la mà del restaurant Casa Balcells, al Pla de la Seu, als peus de la catedral. Oh, que bonic aquest lloc, eh? I graveu-lo, molt xulo, eh? Ja ho hem fet altres vegades, hem col·laborat amb Casa Balcells en més ocasions i estem molt contents amb la nostra proposta i aquest any hem volgut tornar a apostar per nosaltres. I també dir-vos que en aquella hora l'únic que ja som nosaltres. O sigui, el dia 30, sí, a les 12 fantàstic. Del migdia, concert vermut de l'Stromboli Jazz Band, molt al bé. Pla de la Seu, amb restaurant Casa Balcells. Molt bé. Aquell mateix dia... Ja saps dia, que si me trobo bé, aniré a veure. No, ja vindrem nosaltres a l'hospital a donar-te... No, estas no. Són les mañanitas... Home, jo espero que a l'hospital no, però és allò de que ja saps lo que el refredat... El que fa és patir l'atenció, Sílvia García. Oh, jo soy muy egocéntrica, hombre, ya lo sabes. Voy a hablar de mi constipado. Home, clar, clar, clar. Doncs el mateix dia 30 a la nit, amb duet, Raúl Cid i Adrià Mort, anem al restaurant Brisa, allí als peus del Castell de Tamarit. Que ens vam contactar per fer-ho i super, super xulo. Home, super, a quina hora això? A les 9 de la nit. Molt bé. Molt aleshores, bé. El següent dijous, dia 5, val. A les 8 i mitja repetim el restaurant Brisa, però en aquesta ocasió doncs, va un servidor amb el Josué García. És que dèiem que són els diferents projectes dintre sí. de la pròpia Stromboli Jazz Band, sí, eh? Sí, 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 sí. O sigui, us dibuixeu i us desdibuixeu bueno, no, projectes meus... Sí, bueno, però que vas enredant també els sí, altres components sí, sí, de la banda. Sí, un l'altre i llavors ens posarem anant fent. Després, el divendres, dia 6, estaré tocant a la pizzeria de Nicola, a les, jo sol, a les 9 i mitja de la nit. Tu sol? Sí. Però en piano? Piano i veu. Ah, sí, val, sí, val, sí, val. el duet val, i això vaig llevar el piano. Espantes, eh? Sí, home, també podia anar, però tampoc no. Home, però tu fent monòlegs sí, ets també. Molt bo, eh? Bueno, allí estamos, allí estamos. El que passa, sí, sí. Clar, ara ja no entraria dintre de la part de la Dixi. Bueno, pues, ja seria una escapadeta. Ficar. Sí, sí, faig aquelles home, coses, també, aquelles també, pinzellades. No, però també seria, ara t'imagina't, que agafes alguna història d'algú determinat... I me cebo con él. No, no, no te cebes. No, dic en el sentit que pots explicar la seva història i tal. Puc fer de Chris Rock i algú que faci de Will Smith. I llavors, a cada monòleg algú em foti un hòstia. No, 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 fatal. Ho van proposar. A l'Estrom li van dir, ho podíem fer, això? No, home, no. A cada concert podíem buscar algú que ens fotés un hòstia per algú? Després del que ens vau fer allà al Teatre Tarragona amb la gent que no volia que passéssim perquè ja saps per on vaig? Yes. Perquè yes, sí. Estaven netejant i clar, els trepitjàvem. Sí, sí, és que vam fer un after show, ai, un pre-show. Sí, el pre-show. Ai, vam fer, també. Vam fer un pre-show amb un grup d'actors al Tebac Teatre de Reus. Vam venir fins aquí a Tarragona, amb el que això implica venir de Reus a Tarragona per actuar aquí amb nosaltres. Molt bons, eh? I llavors vam fer amenització pues, de la gent mentre anava entrant i molta gent es pensava pues, que eren dones que eren de la veritat. D'allà del teatre. Sí, sí, sí. Sí. A més tu creies, que al principi... I tant. A veure, li donaven... Després ja començaves a veure que alguna cosa passava. Sí. Però si no, tu creies, eh? Sí. A més, estava sí, sí. en el seu paper i déu-n'hi-do quan començaven a posar els papers a terra perquè no trepitgessis el fregat. I dius, que me pesa el fregao! I a més jo pensava, però si no han posat ni res d'aigua, però si està tot sec, que fregao! Que fregao! Elemental, querido Watson. Veus lo que tiene cuando piensas, sí, las celulitas sí, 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 grises. Aunque sea rubia, la Silvia se fija, ¿eh? De bote. Pero bueno, pero está allí, la neurona está quemada por el bote, por el bote. Por el bote, por el bote. Bote, bote, bote. Doncs... Bueno, Déu-n'hi-do, no. Espera, el dia 6. Ah, encara no hem acabat. No, no hem acabat. Perdó, el dia 6, a les 9 i mitja, 6 de maig, 9 i mitja, la pizzeria de Nicola. Vinga. El dia 7, de la part... Anem tot a l'Stromboli i Jazz Band, anem sí? a la Pèrgola del Serrallo. Però ara estava ja ficant-me, eh? Sí, dissabte 7, 12 i mitja. Ai, és el cumpleaños del meu home. Ah, doncs que vingui i li tocarem. Vinga, el cumpleaños feliç, sí. El tocarem pues i a part li farem una cançó. Doncs amb el Port de Tarragona i amb el Teatret del Serrallo doncs sí. em farem un concert acompanyat dels balladors de l'Indie Hop, que a les 12 faran una mica d'inici al ball i a les 12 i mitja començarem nosaltres per celebrar també els 10 anys que estem fent enguany. Que bé. I el tercer disc també que estem presentant. Això el dia 7 a les 10. Una mica somni, eh? Aquest disc és un somni. Somni. És un somni, aquest sí. disc, eh? És una sí. meravella. A la Pèrgola del Serrallo. Molt esperem bé. Que faci bon temps. Això el dissabte, dia 7 de maig. Sí, després, el dia 12 ui, de maig. Ui, ja hem saltat molt, eh? Sí. Jo crec que d'aquí allà hem de parlar, eh? Una bueno, altra jo de moment faig la gent que s'ho vagi apuntant. No, home, no, però jo crec que els tornarem locos, no eh?
Home, avança-ho per així en plan ràpid, vale. Però clar, d'aquí al 12... El dia 12, Stromboli ja és trio, que vol dir que anem tres, a la plaça del Rei, que col·labora la gelateria i el restaurant Guretoki. Allí, música Dixela Fresca, a les 8 de la tarda. Bueno, i després, jo sol, vaig el divendres 13, que és un bon dia, oh, que bon dia al restaurant Palau del Baró, a les 9 i mitja. M'agrada molt el restaurant Palau del Baró. Sí, a mi també. A més, fa temps que col·laborar-me aquí a la ràdio, eh? Un dels expropietaris que hi havia... El Marco, devia ser. No, un altre. Encara més enrere? Encara més enrere. Doncs devia ser Blanc i Negre a la ràdio, ja. Des de l'inici. Encara no existia el Palau del Baró. Amb això ja t'ho dic tot. Ah, Montse, el restaurant Montse no sé què, no? Sí. A l'Eugeni Montse. En Joan i Montse. Exacte, i aquí venia l'Eugeni i xerràvem de cuina i parlàvem dintre del programa del matí. O sigui, imagina't si fa temps que sabem coses que passen a Tarragona, eh? I hi ha una sorpresa que serà pel 13 i 14 que ja us arribarà. Ah? Amb l'Stromboli Jazz Band, també. Però ja amb l'Stromboli Jazz Band sencera? Sí, que ja us arribarà. Serà una cosa molt xula. És que déu-n'hi-do, eh? Com us organitzeu de bé, eh? A veure, saps què passa? Que hi ha hagut tot aquell retén amb pandèmies i tal, que sí que hem treballat, però estem amb ganes, tenim... Ens musiquem a sobre, saps? Tenim ganes d'ensenyar-ho tot. Sí, llavors ja et dic, al Festival de Dixeland, doncs jo sempre he participat en diferents formats, tant jo sol com acompanyat, com amb l'Stromboli Jazz Band, i llavors també si mostres doncs, el ventall artístic que pots oferir. I molt d'aquest ventall m'imagino que té a veure amb els tres discos que ja teníeu, sí. Encara que sigui en solitari, en duet o... No, separat. No? No, però jo dic que també utilitzes alguna de les cançons de l'Stromboli o no? Bueno, sí, home, però sí, no, el que amb el piano tu. També varia. Clar, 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 el repertori també l'escullo i són cançons que m'agraden. Clar. I sí que vas aportant coses diferents en cada format. Clar, no és el mateix la sonoritat quan t'acompanya amb bateria que quan vas amb un trompeta, per exemple, o quan vas tu sol. Llavors ja ho vas adaptant, fas un arranjament diferent i fas altres temes que potser amb un format més gran no caben, però un format més petit sí, o al revés. I saps? Tu sol ho trobes a faltar o no? Perquè, clar, no és el mateix. Em trobo faltant a mi mateix. No, però dic de poder fer-ho. No, anar jo sol em trobo faltant a jo sol, perquè si no has d'aguantar ningú. Clar, no, a mi m'agrada també, perquè saps què passa? Quan tu t'has de coordinar amb més gent, sí. Estàs dependent de... Però quan vas tu, ets tu. Clar. Per lo bueno i per lo malo. Clar, si per altra banda, si s'espatlla alguna cosa, ja no li pots fotre la culpa a ningú. Home, sí, al públic. També és veritat. Això és veritat. Se'n pot dir, a veure, senyora, que ha trepitjat que m'he quedat sense la música del piano. Sí. I sempre li pots dir a aquella senyora de torn, pobre, aquest senyor, aquell nen... Aquell nen. Que ha tocat el que no devia. Sí, este niño es de alguien ha brotado allí. Sí, ha salido espontàniamente aquí en este rincón. No, això a vegades passa, eh? A vegades amb els restaurants sí que hi ha gent que està més pendent, gent que a vegades sembla que li molestes perquè estàs tocant, però ja ho saben, o sigui, ja els avisen d'aquella música. Home, aquella música en directe, per l'amor de Déu, una cosa que s'aprofitar. Que pagues el mateix, perquè hi hagi, normalment, es paga el mateix, i home, doncs un valor afegit, estem de festival. Clar. Si hi ha música, perquè n'hi ha? Si no n'hi ha, perquè no n'hi ha? O sigui, la qüestió és trobar pegues. Sí, això ho vaig llegir l'altre dia, de que hi havia gent, precisament, mira, ara que treus el tema, de que es queixava de que hi havia restaurants que feien música en directe. I dius... I que no es deixa... Ah, i no podien parlar entre ells perquè estava la música. A mi el que em molesta és que hi hagi gent que li molesten les coses. Però no tens hores? No, però no tens hores al dia per poder... Si vas a un restaurant i a més quan entres ja veus que està la música i si vols parlar... Sempre li pots demanar al cambrer de torn o a la persona de torn que et pot posar una taula una miqueta més allunyada d'on està la música. Carrer. No, fora no. Carrer. Sí, si tenen terrassa, que vagin fora al carrer. Va. I si no, que vagin a un banc, agafen per emportar. Clar. Però clar, després diem, és que a Tarragona mai es fa res. I quan es fan coses... Hi ha coses, música a Tarragona, clar, no es fa res, home. Ui, és que em molesta. Ai, és que no sé de veritat, eh? Saps? En sèrio, bueno, eh? Tenim un problema, eh? Sí. En sèrio, tenim un problema. Però bueno, jo al final estic content perquè hi ha hagut diferents entitats, associacions, locals privats que han comptat amb nosaltres. I amb les meves propostes també, vull dir, i al final s'ha anat articulant al voltant doncs, del festival d'enguany doncs, tota aquesta alegria. I que són molts dies, no sé si potser són a mi que siguin més dies que però hi ha menys hi ha 32, eh? Altres anys eren 100, 100 i pico. No, però jo dic de dies... De dies més, no ho sé, però hi ha menys activitats. Clar, s'ha repartit en dos caps de setmana. D'acord. O sigui, comença el dia 30 i acaba el dia 15. Ai, que un poltergeist. Ai, esto es el que no fantasma gusta, de la música. No le gusta, que nos quejemos. Sí. Ai, que són nous els focus, també, has clar. Has vist, clar. O sigui, t'ho he posat ha, superbé, aquí, eh? Aquí hi ha diners, eh? Aquí home, aquí. Jo vaig dir l'últim dia que entre les pantalles, les càmeres, els micros i això... I a més, mira, ara mateix t'ha marxat i estàs així com amb boira, eh? T'està perseguint, eh? Sí, és com el que tinc dins el cap, que estic emboirat, saps? És boira, és el programa de misteri. Boira. Misteri resolt. Bueno, posarem llum a la foscor. Ja fem una cosa, recordem les que teniu més a propet. Vale. De cara a la setmana vinent, vale. Podríem tornar a quedar.
bueno. Tornes a venir, amb la tranquil·litat, recordem, si vols portar-te al Josué o t'enganyes amb algun d'aquests... Estaran allí liats fent coses. Si feu unes hores a la ràdio que no estan fent classes o treballant... Jo sé, o sigui, què passa? Jo, com que tinc més vida de jubilat, puc venir-te a veure quan vulguis, saps? Vida de jubilat. Sí, sí. The Jubilator Man. Jubilator Man. Doncs com a pel·lícula volies. Seria bona, eh? Recordem. Vinga, recorda. Aquest dissabte, dia 30, fem la primera actuació del festival. Si has sobrat temps, podrem escoltar la música. No, que jo vull xerrar amb tu. El dia 30, a les 12 del dematí, la primera actuació del Festival de Dixieland amb Stromboli es va enrestar en Casa Balcells, Pla de la Seu número 5, als peus de la Catedral. I més bonic, el lloc preciosíssim. Vinga, aneu. Després, a les 9 de la nit, Raúl Cid and Adrià Mort, aquest fantàstic duo, ese baterida, ese baterida que està sonant, que està... Ai, just en el moment que has dit Adrià, ha sortit darrere teu, eh? Sí. Vinga. Doncs a les 9 farem sopar en Dixie al restaurant Brisa als peus del Castell de Tamarit. Molt bé, que bonic. I després, el dia 5, també tornem al restaurant Brisa amb el Josué García a les 8:30. Sí? I el dia 6 estic jo sol a la pizzeria de Nicola a les 9:30. Molt bé. Això de moment... Això és el més proper. I el dia, ah, no, i el dia 7... A la pèrgola del Serrallo, a les 12:30 estarà l'Stromboli Jazz Band, de la mà del Port de Tarragona i el Teatret del Serrallo, i si volen, a les 12 doncs, hi haurà classes de l'Indie Hop pels balladors. Ah, que bo. Que l'Indie Hop, jo m'he quedat parada, és que són boníssims. Home. No, que no és una pregunta, és una afirmació. I el meu també és una afirmació, home. Ah, val. Amb admiració al final. Val. A més, feia temps que... Els havia vist, però també és allò que dius, ostres, amb el temps... Clar, perquè feia temps que no venies als nostres concerts. Si tu haguessis vingut, ells ja van venint de tant en tant. Val? Els balladors de Tarragona. No, perquè alguna vegada me'ls he trobat per la Rambla, ja saps que també dintre del propi festival de Dixie, algunes vegades es feien... I jo crec que haver-vos vist de casualitat per la Rambla passejant amb gent balladora al voltant... Sí. Te sona, no? Sí. I clar, tot això, dius, ostres... Clar, posar-te en context damunt d'un escenari... És una passada, com canvia el color, clar, eh? Perquè, clar, te fixes més en els detalls, en les formes... Sí. Per això te deia que no és el mateix. No, encara que sigui d'un any per l'altre... No, ja pareix a fer gent, van renovant... Clar, i els balladors i tot. És una canya. Ja dic, aquí el Serrallo, doncs sí, a la pèrgola sí que farem això, que vindran, ja ho han coordinat perquè vinguin a ballar, i després a les 12:30 comencem nosaltres. I les entrades, que no han comentat res d'entrades. No hi ha entrades. Res de lo que... Qui arribi, que s'ho emporti. Sí, a veure, el restaurant sí que estaria bé reservar, vale? Tant el restaurant Brisa com el Palau del Baró. Sí. Però, bueno, en principi la gent que vagi trucant... I el que és el carrer, doncs, bueno, sí que també el restaurant Casa Balcells, pel concert Vermut, sí que pots reservar per estar allí sentat, ¿vale? Perquè hi ha les cadires que hi ha i qui vulgui seure i estar allà amb nosaltres doncs, també podrien trucar per reservar. Sí. I si us volen quedar després de dinar, doncs, també tot serà benvingut. Veus? Has vist com tenia que preguntar-te per la de les entrades? Sí. Perquè indirectament et serveix precisament per això, per recordar que potser encara que no hi hagin entrades físiques... Sí, més que res reservar espai... Per si vols prendre alguna cosa i tal, doncs sempre estàs més a gust, amb un vermutet i això, doncs que... Però bueno... I canvia el color, eh? Sí. A més, ja el veus d'una altra manera, estàs com més animat. A més, pots fer un xin-xin, no? Xin-xin. I unes patatones, i home, ja que convingui, eh? Olivetes, boquerones, amb vinagre, tot. No? Sí. Per cert que després, la propera fora del Dixie, és potser el de l'Espai Jove a la Palmera, el que sé, o teniu altres coses més? Bueno, ja veurem. Que hi ha... Ai, que no me lo quiero decir. Ja veurem. Ara jo que quería avanzar, ara me dice que... Eh? O sigui, em dius que limiti les actuacions que tinc a lo més proper i m'hables d'un futur muy, muy lejano. No, però per veure precisament una miqueta on va la foscor de l'Estrambolí. No, mira, que sigui fora, estem als Premis Zones Mediterrània, que ja va anunciar l'Àngel Juárez. Què dices? No l'havia vist. Ah, no m'va arribar cap avís de l'Àngel. Ho veus? Mai de la vida. No, perquè l'Àngel mai envia res. Mai, està incomunicat. Sí. Inclús a l'hospital, quan algú ha tingut alguna cosa xunga, avances al mòbil, ve el metge a veure'l. Doctor, espérese que tengo que enviar un WhatsApp para mis feligreses. WhatsApp i foto. Home, ja passaràs con el libro. Sí, estem parlant de l'Àngel Juárez, de la Fundació Mediterrània. I he venit a hablar de mi libro. Claro. Y estamos aquí de calzotada. Sí. 200 fotos que te llegan. Sí. Jo tinc dos mòbils. Un pels WhatsApps de l'Àngel i l'altre per coses meves. Saps perquè se m'assatura? Se te bloqueja. Y tiene el emmagasamiento lo tiene lleno. Optimizar. M'ha passat una vegada. Jo, com me'l trobi a l'Àngel, diré, te voy a optimizar yo a ti. Vas a ver. Hombre, Àngel, por el amor de Dios, que te queremos un montón, eh? Sí, una
cosa no quita la otra, lo cortés no quita lo... Valiente. Lo valiente. Anava a dir lo pudiente. El pudiente és la persona que bueno, pot, no? Que jo vull que la setmana vinent quedem una altra vegada. Vale, eh? Vale, ¿me vale. Dices? De totes formes, la gent que ens vulgui seguir, com a Stromboli ja es van a Facebook, Twitter, Instagram, aneu ficant, sí? I si no al Facebook o al meu, pues Raúl Cid, també aneu veient, aneu seguint i aneu preguntant. I si no truqueu a la Sílvia, que està que al també, corrent de home, tot. Home, intentem, que moltes vegades és difícil, eh? Això sí, estem contents de que la primera actuació del festival sigui amb l'Stromboli ja es van. Bien. Que és amb vosaltres. Aquest a més, estem d'aniversari. Sí, 10 anys, 10 home, anys. Mira, que... mira, l'espelma, sí, que sí, bonic tot, eh? Una mica més i cremeu no fàcil, al Teatre Tarragona. Arribar als 10 anys i treure un tercer disc, tal com està tot. I, bueno. Cremeu al Teatre Tarragona de poc. Pues, home, no, que caigui el sostre ja ho teníem. Només faltava cremar-lo. I això ja ho acabes de petar tot. Tu imagina't l'espectacle. Que arriba els informatius. Informatius. Que arriba a les 7 de la tarda, tin, tin. Que vagi molt bé. Gràcies, Sílvia García. Felicitats i per molts anys. Merci. Gràcies. Adéu. Adéu.